normalment quan entro al taller no sé el que faré, salvo que estigui acabant una escultura, que ja porto diversos dies treballant, llavors sí, continues l'obra, no? Però quan tinc que començar és com un escriptor, tinc una pàgina en blanc, no sé el que faré, i llavors tinc que anar buscant fins que trobo el ferro, i a partir que trobo el ferro que aquell dia em crida l'atenció, començo a treballar amb ell. Bueno, jo he vingut aquí a exposar a Cambrils perquè penso que s'han d'ampliar els horitzons. No? Jo quan faig una exposició no penso que vaig a vendre obra, perquè si després no venc és un fracàs. No? El que penso és que hi haurà uns contactes, la gent em coneixerà, i després, si venc, perfecte, si no venc, igual d'aquí un any o mig any vindrà una persona i em dirà: jo vaig veure la teva exposició de Cambrils i em va agradar molt, i pensava, hòstia, el dia que vulgui comprar, compraré. I llavors, després la gent ve, no? I això és molt important. Hi ha els vaixells, hi ha els peixos, hi ha els lectors, hi ha després hi ha alguna figura com aquesta, un jugador de golf, hi ha una mica de tot, no? Fa un any es va morir la meva mare i, bueno, es van reunir els germans a casa, som 14, i vam repartir les coses que quedaven. I després van sobrar un munt de coses, com sigui unes culleres, una olla, un no sé què, el carret de la cuina i tot això. I tot això jo vaig pensar, ostres, per què llançar-ho? Llavors ho vaig agafar, tot el que era de ferro i tot això, i ho vaig portar al xatarrer i em va fer amb la premsa una compressió. I llavors tinc aquí l'obra aquesta, que és el record de família. És molt difícil viure de l'escultura o com de la pintura. Jo, per exemple, tinc molts amics artistes, pintors, i realment no crec que cap d'ells visqui del seu art, sinó que tenen una pensió, treballen, el que sigui, no? Avui dia el món de les galeries d'art i tot això funciona molt malament. Si et cobren un lloguer per exposar i després no venen res. Vendre art significa tenir contactes amb els clients, explicar-li el que fas, redes socials, Facebook, coses aquestes que no m'agrada, però ho té que fer. I bueno, és tot un ventall de coses el que tens que fer, no? Si fas tot això, jo penso que pots viure, sobreviure, més o menys bé.